Però més enllà de la discussió i el pensament crític també amb números, matemàtiques també serveixen per a viure millor. Tenim matemàtiques en el món de la salut. Per exemple, en el món de la medicina, en fabricar els fàrmacs, absoluta precisió de les dosis de les medicines, en els anàlisis de sang, amb els intervals que ens diuen la normalitat dintre de quins valors ha d'estar, en avaluar el risc de fer una determinada cosa o una operació, etc. Les imatges i la tecnologia que avui permeten veure, per exemple, una secció del cos qualsevol sense necessitat d'operar. Avui un tumor al cap es visualitza mirant seccions planes del cap. I això ajuda, doncs, molt. Arribar a descodificar a l'ADN totes les proteïnes que són determinants de característiques personals, malalties, etc., és un dels grans temes de recerca on hi ha una forta component matemàtica combinatòria. I experiments com aquests. Per exemple, aquest és senzill d'explicar i ens introdueix una cosa que és l'estadística. Estadística és buscar dades i analitzar-les. Fa uns anys es va preguntar això. Algú sospitava que a partir de 50 anys prendre una aspirina infantil mínima al matí podia potser millorar coses de cor. El problema era com es demostra això. I es va demostrar. Milers de metges voluntaris es van apuntar. A una part d'ells se'ls va donar durant anys l'aspirina infantil cada matí. Els altres prenien també una pastilla igual, de tamany, però que era sacarina, no era res. I es va anar mirant, els que havien muntat l'experiment, què els hi passava en els que estaven prenent aspirina i en els que no. I es va veure que els que estaven prenent l'aspirina presentaven molts menys problemes cardíacs que els altres. Va quedar demostrat, doncs, que l'aspirina disminuïa risc de problemes cardíacs a partir d'una certa edat. Això és el món de l'estadística, buscar dades que et permetin dir, doncs és veritat, val la pena aquest medicament o el que sigui.